Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una nova secció de cinema i tecnologia, com sempre, aquí, a Metadata. Fa unes setmanes TV3 va estrenar una sèrie que ha passat totalment desapercebuda i jo, si a mi em preguntes a mi, això no se pot permetir. I per què no se pot permetir? Doncs mira, primer perquè m'ha agradat, si no, no et dic res, escolta. Després perquè la sèrie ha arribat directament a la plataforma 3Cat, una plataforma que és gratuïta per tots i totes. Tot i que és un remake d'una sèrie noruega, és 100% catalana i en català. Que encara que no us ho sembli, aquestes dues coses no sempre van juntes. Perquè és una sèrie que et pots menjar en res i menys. Són 9 episodis que no arriben als 20 minuts. Es tracta de Nudes, o Nuts, o Nus, direm Nudes. Una minissèrie que parla de les conseqüències de les filtracions d'imatges íntimes a les xarxes socials a través de les històries de 3 joves /adolescents. Com us dic, té 9 episodis, 3 per cada una d'aquestes 3 històries. El que tenen en comú són aquestes filtracions d'imatges íntimes a xarxes i les conseqüències que du per cada un dels protagonistes. Mira, et faig 5 cèntims de cada història perquè et facis una idea. Els 3 primers episodis coneixerem la història de la Sofia, interpretada per la Clara Doyen, qui en una festa acaba tenint relacions amb un noi, són gravats i les imatges acaben per tot l'institut. Ull, perquè aquests 3 primers episodis tenen com un estil molt com m'ha recordat a Eufòria, la sèrie d'HBO, sense tant de pressupost i sense tantes drogues també, però crec que és destacable també perquè està una mica buscat, per tant, aconseguit. Els 3 següents episodis expliquen la història de l'Àlex, a qui li dona vida l'actor Marc Soler, un noi que acaba de ser nominat a millor actor revelació als Premis Gaudí i que d'un dia per l'altre se li desmorona tot plegat perquè es filtra un vídeo sexual d'una menor d'edat i tot apunta a que ha sigut ell el que ha compartit aquest vídeo. Ojo, perquè aquest episodi, moralment parlant, és el més complex de tots i et farà ballar el cap tota l'estona, pensant si ha sigut ell, si no, si les conseqüències són justes, si són injustes. La veritat que em va encantar que em fes ballar el cap d'aquesta manera. I la darrera història, la dels capítols 7, 8 i 9, són amb els que he patit més sense cap mena de dubte. Saps aquelles escenes de no, però què fas, on vas? I posar-te molt nerviós? Doncs això, coneixerem a l'Ada, interpretada per Lola Navarro, una noia que tot just acaba d'arribar a l'adolescència, deu tenir 13-14 anys, i comença a xatejar amb un noi a través d'Instagram. Tot va molt bé fins que s'intercanvien algunes fotografies i l'Ada rep un missatge d'una empresa de ciberseguretat dient-li que s'han trobat les seves fotografies en diverses pàgines pornogràfiques. I no us vull dir més perquè vull que ho veieu vosaltres, però aquí comença un periple que de debò us farà patir de valent per la pobra Ada. Crec que amb aquests 5 cèntims que us he fet de cada una d'aquestes històries n'hi ha suficient, no vull dir-vos molt més perquè vull que ho descobriu vosaltres, però de debò us dic, val molt la pena. Una minissèrie que es veu ràpid, que la tens gratuïta en una plataforma pública, producció catalana i en català. A més fa servir un llenguatge tan audiovisual com de parla, per així dir-ho, molt juvenil i molt actual. El que us comentava, per exemple, de la primera història, dels 3 primers episodis, que té una aura com així, com molt eufòria. Si no m'equivoco, al darrere d'aquesta producció, a banda de TV3, etc., hi ha alumnes de l'escola SCAC, amb la qual jo crec que això li dona com una mena de punt extra, no? De veure què proposa la gent que en un futur haurà d'estar fent pel·lícules i sèries. Em sembla tot plegat molt rodó i molt idíl·lic perquè no te la perdis, perquè te la posis, doncs això, un diumenge a la tarda i nyami, en 2 horetes la tens feta. Vas al 3Cat, si no el tens te'l descarregues, que és completament gratuït, busques Nudes, això últim que acabo de dir, si ho descontextualitzes, doncs... I de debò que no us n'arrepentireu i estareu descobrint una joieta que després podràs anar recomanant a la penya i diran, no, aquest com en sap, veu coses alternatives, que guai. I ja ho saps, com sempre dic, si has arribat fins aquí, crec que el vídeo t'ha agradat i t'ha entretingut el suficient com per deixar-te un bon like, que és completament gratuït, i si vols estar atent o atenta a tots els vídeos que pugem d'aquest tipus, doncs subscriu-te al canal. Doncs au, no envieu mai nudes pel mòbil, a no ser que me'ls envieu a mi. Apa, fins la setmana que ve, ciao!